Hola a tots i a totes. Avui us parlaré de com mantenir una alimentació saludable durant el confinament. Utilitzaré un semàfor per explicar quins aliments són de consum diari representats pel color verd, quins aliments són de consum setmanal representats pel color groc i quins aliments són de consum ocasional representats pel color vermell. Aquells aliments que hem de consumir a diari són els farinacis, com per exemple el pa. 2 o 3 llesques petites són una ració. La pasta i l'arròs, de 60 a 80 grams en cru. Patata, 2 patates petites són una ració. Les fruites fresques, una peça mitjana o 2 de petites. Les hortalisses i verdures, un plat d'amanida, mongeta verda, bledes o espinacs. L'oli d'oliva per amanir i també per cuinar, el millor si és verge extra. I el grup dels làctics, un got de llet, iogurt i formatge, 2 talls d'entre 40 i 50 grams. Els aliments de consum setmanal són la carn magra, un quart de pollastre o conill, una rodanxa de peix, 1 o 2 unitats d'ous i es poden consumir d'entre 3 a 4 racions la setmana. Els llegums de 60 a 80 grams en cru i de 2 a 4 racions la setmana. La fruita seca de 3 a 7 racions. Els aliments de consum ocasional són les begudes ensucrades, els sucs, els embotits i les carns grasses, les patates xips o altres aperitius salats i fregits, les llaminadures, la brioixeria, les galetes i la mantega. Com hem de fer el repartiment dels plats? Hem de fer diversos àpats al dia. 3 de principals, esmorzar, dinar i sopar, i 2 de complementaris, una a mig matí i una a mitja tarda. Com ha de ser el plat? Com heu vist, la major part del plat l'omplen les verdures i les hortalisses, seguit dels farinacis, mentre que es reserva una petita part pels aliments proteics, la carn, el peix, els ous i les llegums. Les postres, fruita fresca de 2 a 3 racions al dia. Com a beguda, l'aigua, durant els àpats i també entre hores. Es poden fer infusions d'herbes o prendre gelatines pel seu alt contingut en aigua. Quines recomanacions us podem fer? Doneu prioritat als aliments que siguin frescos, de producció local i de temporada. Utilitzeu poca sal, tant per cuinar com a la taula, i que sigui sal iodada. Podeu utilitzar les espècies i les herbes per donar aromes diferents a tots els vostres plats. Trieu els làctics semidesnatats o desnatats perquè així tenen menys greixos i menys colesterol, però conserven les mateixes proteïnes i calci. Gaudiu de la satisfacció de menjar i dediqueu un mínim de 20 minuts. Procureu mantenir-vos també sempre actius i intenteu fer una mica d'exercici sempre que us vingui de gust. Caminar pel pis, pujar i baixar escales i fer algun estirament. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i que ens puguem veure ben aviat en persona. Cuideu-vos molt.